l'Hortet de Xerta, de l'hort a casa teva. Amb l'Hortet de Xerta pots apadrinar un arbre o comprar el seu fruit còmodament des de casa teva a través d'internet. A l'Hortet de Xerta podràs apadrinar arbres com oliveres i tarongers i obtenir oli d'oliva o les tan preuades taronges i mandarines de les Terres de l'Ebre, signe de qualitat. A l'apadrinar un arbre, col·laborem amb el món de la pagesia de les nostres terres i al mateix temps aconseguim, a un bon preu, els millors fruits de casa nostra. A l'Hortet de Xerta et portem els fruits directament a casa. Així podràs estalviar intermediaris i obtenir els cítrics i olis de qualitat a un preu just. Aliments de qualitat per a la teva família. De l'hort a casa teva, amb l'Hortet de Xerta. Ens pots trobar a www.hortetdexerta.com. Apadrina un taronger i fes un regal original.